Ja hem demanat els permisos portant el govern civil. Una instància, 4 còpies, 2 pollastres i un pernil. Els d'indústria han comprovat que la instal·lació és correcta i el local sembla que aguanta, si hem de creure l'arquitecte. Els bombers han constatat que funcionen les mangueres i el ministre de Marina que no hi ha gaires goteres. Ha revisat les comunes l'inspector de Sanitat i ha dit que podeu anar-hi amb tota tranquil·litat. Ja hem complert els requisitos, ja hem salvat l'últim obstacle. Si no n'inventen de nous, que comenci l'espectacle. Cantarem el groc gros, sense embut, sense manies. Cantarem el groc gros i res no quedarà exclòs, excepte alguna coseta que remoure-la no cal, com l'exèrcit, la corona o la unitat nacional. Cantarem pel rock gros desfermats i emancipats. I la cosa, si es complica, que ens agafi confessats. I la cosa, si es complica, que ens agafi